Més per Menorca demana un pediatre per al centre de salut de Ciutadella. Tot i que l'atenció d'infants la cobreixen tres metges de família, el diputat Nel Martí demana que hi hagi especialistes com l'atenció primària de Maó, que amb la mateixa població en té quatre. Els centres de salut d'Es Mercadal, Ferreries i Ciutadella no tenen pediatre. Els infants són atesos per metges de família que els dediquen les seves consultes de manera exclusiva. El centre de salut Canal Salat de Ciutadella té tres metges per a pacients d'entre 0 i 14 anys, però el fet de no ser especialistes causa intranquil·litat als pares, segons transmet el diputat de Més per Menorca, Nel Martí. Explica que si hi ha alguna complicació han de desplaçar-se a Maó a 45 quilòmetres. Si ho comparem amb Maó, que té una població semblant i té dos centres amb especialistes, i en canvi té també el servei d'urgències hospitalàries a 5 minuts, no? En canvi, Ciutadella no, i això fa que genera una certa angoixa als usuaris. Per això demanem que s'aconsellaria estudiar i replanteja aquesta possibilitat que hi hagi un especialista en pediatria i que també es pugui atendre la part d'urgències amb un metge especialista en pediatria. Des de l'àrea de salut diuen que hi ha voluntat d'aconseguir pediatre per als centres de salut, però expliquen que hi ha molt pocs especialistes que trien l'atenció primària perquè prefereixen fer feina a un hospital. Està passant això a totes les comunitats. A Catalunya, en el País Valencià, el 85% de les places de pediatria de primària estan cobertes per metges de família, que també hi ha que dir que estan a prou habilitats. No? En el cas de Menorca, això passa a Ciutadella, passa a la zona centre, a Maó no passa tant, però no perquè des de la gerència de qualque manera es triï una cosa o l'altra, sinó que és professional. L'Hospital Mateu Orfila de Maó té un equip de 6 pediatres. Si un d'aquests demanés canviar a atenció primària, podria ocupar una plaça a Ciutadella de manera immediata.